El Club Futbol Sala Molins 99 va caure per 3-4 contra el Sant Julià d'Andorra després d'anar guanyant per 3-0. Els homes entrenats per Jorge Rubio es van veure amb un resultat molt favorable que no van saber aprofitar. Sergi Areny va ser l'encarregat d'obrir el marcador. Tots dos equips van disposar d'ocasions, però va ser Àlex Sánchez Ajo qui va aconseguir el 2-0. La mala punteria dels visitants o les meritòries aturades d'Alfonso Zambrano van fer que s'arribés a la mitja part amb 2-0. La segona part va començar amb més ocasions de l'equip andorrà. En una jugada que costa de veure, Víctor Sant Martín, porter del Molins, va agafar despistat el porter visitant i va fer el 3-0. Les sensacions no eren bones, però el resultat sí. El Sant Julià no es va rendir i al final li va arribar la seva recompensa. Jorge Díaz feia el 3-1. A partir d'aquí, els andorrans es van créixer i no van trigar en deixar la diferència en només un gol gràcies a Eliseu Ribalta. L'empat de Carlos Barbosa deixava l'esforç de la feina molinenca feta fins ara sense efecte. Però el Sant Julià no es va conformar amb el 3-3 i Jonathan Pérez va marcar l'últim gol per arrodonir una remuntada justa. Tot i la derrota, el Molins 99 ja té la permanència assegurada en el seu primer any a Tercera Nacional. Després de perdre un partit que anava guanyant per 3-0, parlem amb l'Ivan Rodríguez del Club Futbol Sala Molins 99. Ivan, bona tarda. Hola, bona tarda. Situació estranya, no, la d'avui? Sí, difícil. Un partit que sembla que tens controlat i ja veus que al final no et pots badar i al final han remuntat. Ja ens va passar l'anada, anàvem a les anades també 3-0 i ens van remuntar. Tot i que ja vam aconseguir rascar un empat, avui no ha pogut ser. Us ha faltat una miqueta d'atenció o heu estat una miqueta apàtics, potser? Sí, bueno, de fet el partit quan ha començat ja s'ha vist que era un partit molt adormit, ha costat entrar en el joc, tot i que bueno, hem començat, just al principi hem començat bé, però després de seguida jo trobo que s'ha dormit massa el partit, i a la segona part, bueno, segurament hem pagat d'intensitat una mica, però la pista arriscava més del normal també, això s'ha notat, i costava apretar la pilota, i clar, que llavors costava tallar les seves ocasions. La temporada, però, ha estat bona, l'equip ha aconseguit la permanència d'una forma solvent després de l'ascens de la temporada passada. Com valores aquesta temporada, tu? Bé, bueno, sí que és cert que en algun moment de la temporada, mitja temporada, vam patir i va dir, bueno, l'ascens està a prop, però bueno, va haver-hi un moment que vam quedar en algunes victòries seguides i ja vam agafar més confiança, fins al moment que ja vam veure que la salvació estava bastant a prop i vam confiar en nosaltres i, bueno, els últims partits, podria jo tenir una valoració bona de preparació per la temporada que ve, venim més ganes encara. I a l'última, com t'imagines la temporada vinent? Bueno, doncs això que el que deia, estem curtits, hem fet l'experiència del primer any a Tercera Nacional, i l'any que ve doncs, a començar-la amb les més ganes possibles i mirar més alt que es pugui. D'acord, Ivan, moltes gràcies. A tu.